I ara, de fet, ho comentàvem abans, ja són aquells minuts en els que al Barça se li agrairia una miqueta més d'intensitat en camp contrari, intentar buscar el gol que et donés avantatge en el marcador. Ho intenta Ansu Fati, continua Ansu, passada endarrere buscant a Sergi Roberto, veurem què farà Sergi Roberto. Aquest és Jules Koundé amb Ferran Torres, Ferran que encararà el primer i ja se l'ha fet, continua Ferran Torres, es fa també el segon, encara Ferran Torres, es fa el tercer, la centra Ferran Torres, la remata Lewandowski, hi ha un rebot, Sergi Roberto, gol! Gol, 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 gol! Gol del Barça, però les felicitacions, les abraçades i la celebració ha d'anar dedicada a Ferran Torres, que acaba de fer una jugada excepcional, extraordinària. Encara el primer se'n va per dins, encara el segon se'n va per fora, encara el tercer se'n va a pura línia de fons, centrada perfecta per Lewandowski, la rematada del polonès la treu sobre la línia un defensor del Cádiz, i molt atent el capità el dia d'avui del Barça, Sergi Roberto, fa el primer del partit, gol del Barça, per fi els culers trenquen la teranyina del Cádiz, 44 de partit, gol de Sergi Roberto, al sortiu i disfruteu, i al Camp Nou, Barça 1, Cádiz 0. Falta ara favorable el Barça, la posada en joc De Jong amb Sergi Roberto novament amb De Jong, aquest és de nou Frenkie De Jong, continua De Jong, aviam què farà el futbolista neerlandès del Barça, pot entrar a l'àrea De Jong, li ha pres la pilota ara al Cádiz, que intenta sortir a la contra, veurem si ho aconsegueix l'equip de Sergio, recuperació rapidíssima del Barça, recuperació d'Eric Garcia, pilota per Frenkie De Jong, veurem què farà el futbolista neerlandès del Barça, passada per Sergi Roberto, continua Sergi Roberto, bona conducció de Sergi Roberto, la passada per Lewandowski, la rematada, gol! Gol, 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 gol del Barça, gol, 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 gol de Robert Lewandowski, per trencar amb la mala ratxa, per trencar amb la sequera, gol de Lewandowski, la conducció de Sergi Roberto superant rivals és magnífica, passada a la frontal per Lewandowski, que en dos tocs remata creuat impossible per Ledesma i gol. Gol del Barça, que deixa pràcticament sentenciat el partit abans del descans. Gol de Robert Lewandowski per tornar a la seva versió letal, per tornar a la seva versió de killer. Lewandowski no perdona, 46 al Camp Nou, i a sortiu i disfruteu, Barça 2, Cádiz 0. Doncs veurem 10 segons per arribar al 93, pilota per Gavi, intenta atacar el Barça, l'àrbitre diu que no hi ha temps per més, s'acaba el partit, al Camp Nou, victòria del Barça, amb un nom propi, Ferran Torres, l'home del partit, el millor futbolista dels 90 minuts, el Barça que ha complet, partit just dels de Xavi Hernández, tot i que 2 gols en 3 minuts els han servit per emportar-se els 3 punts. El Barça, que continuarà líder a 8 punts del Real Madrid, victòria molt important per continuar al capdavant de la classificació de la Lliga i donar tota la pressió al Real Madrid, que es veurà obligat a guanyar el cap de setmana que ve davant de l'Atlètic de Madrid. El Barça que haurà de millorar si el dijous vol eliminar el Manchester United, però el que està clar és que es plantarà a Old Trafford amb una nova victòria a la Lliga. Al final dels 90 minuts ha guanyat el Barça al Camp Nou, i a sortiu i disfruteu, Barça 2, Cádiz 0.